Quina sort que tenim i que fàcil que és tenir aigua. Obrim l'aixeta i surt. Però com arriba fins aquí? No és fàcil moure-la, fer-la pujar cap a dalt, atrapar-la. I aquest és el repte d'avui. Ho provem? Mira el que tinc aquí. Què és això? Aigua. Aigua. I per què fem servir l'aigua a les persones? Per rentar la mà. Per què més? O no? Per beure aigua. Per beure. Per què més, Nico? Per apagar focs. Per què més, Chloe? Per les plantes. Per regar les plantes. I tinc una pregunta. Com podríem fer per traslladar l'aigua d'un lloc a un altre? Pels tubs, perquè quan ens rentem les mans surt pels túbuls i quan parem entra per la claveguera. Doncs mireu, començarem traslladant aigua. Alerta, eh? Els ulls ben oberts. Mireu quin material que porto aquí. Què és això? Una esponja. Per rentar-se. És una esponja. I què li... Per rentar-se. I què li passa quan està plena d'aigua? És que si la posem aigua i sabó, l'hem de netejar molt bé i treure el sabó. I si agafem aigua? Ja ho provarem. Què més tenim per aquí? Què és això? O no? Una esponja. Una altra esponja. Yeah. I això? Paper de cuina. I quan hi ha aigua i fiquem un tros de paper de cuina, què passa? Que es mulla. Que es mulla? També es doblega, es fa així. Sí? I si l'agafes i l'apretes, pot caure tota l'aigua. L'aigua. I creieu que podríem agafar aigua, per exemple, amb una esponja? Sí. Sí? I podríem agafar aigua... Què deu ser, això? Jo crec que és una pedra. És una esponja de mar. Mira, l'Ona diu que és una esponja de mar. I si agafem aquesta tela, creieu que podria agafar molta aigua? Crec que no. Tu creus que no? Ho provarem. Què més tenim per aquí? Què és això? Una altra tela. I aquesta de què està feta? De goma. I creiem que aquesta tela, quan estigui en contacte amb l'aigua, podrà absorbir aigua? No. Tu creus que no? Mira. No. Tothom creu que no. Mireu què us porto. Què és? Què és això? Mira, baix d'una fragona. Una de fregona. Sí? És d'una fragona. I creieu que podrà absorbir molta aigua? Sí. Quin creieu que farà que absorbeixi més aigua? Aquest. Sí? Aquest. Absorbir aigua. Diu que està pensat per absorbir molta aigua. Per tant, tu creus que aquest és el que millor ens anirà? Doncs ara ja tenim el material, aquella caixa plena d'aigua i aquesta buida, i ara amb aquest material haurem d'agafar tota aquella aigua i portar-la cap aquí. Què? Comencem? Vinga, som-hi! L'Ona. Què has agafat, Ona?
servit per agafar aigua? No. No? Ni una mica, eh? Sí, amb aquesta també déu-n'hi-do, no? Quina és la que t'ha anat millor, no, fins ara? Aquesta. Mireu, ara tenim uns altres materials per traslladar l'aigua d'un cub cap a un altre. A veure de què ens pot servir. Per exemple, què és això? Una jeringa. I per què ens pot servir? Per si estem malalts. Però ara pensant en lo de l'aigua, per què ens pot servir? Xuclar l'aigua i la deixes. Xuclar l'aigua i la deixes? I això? Aquí tirarà l'aigua. Mireu què més tinc per aquí. Més eines per agafar aigua. Ai, ja sé com va. Tubus. Un tubo. I mireu què tinc per aquí. Això què és? Un núvol. Ho provarem? És per aigua. Us sembla si provem tot aquest material ara per traslladar també, com amb l'altra proposta, d'un cub cap a un altre? Sí? Us sembla? Doncs vinga, som-hi. Anem a provar-ho. La Chloé ha fet aquest circuit per passar l'aigua, mira, Nico, d'aquí cap allà. Vés apretant, vés apretant. I mireu. Va passant l'aigua? Vés apretant més estona. Ja ho tenim, eh? Mira, l'últim cul. Vinga, vés apretant. Més fort. Ja ho tenim, això. Més. Més obre, obre i tanca. Chloé. Doncs bé, ara farem servir dues maneres per fer circuits d'aigua. Aquesta taula d'aquí farà servir aquests tubs i haureu d'aconseguir ficar l'aigua per un cantó i que surti per un altre. Per aquí. I aquesta taula d'aquí farà servir aquests tubs, que són més prims, i aquí tenim els encaixos pels tubs. Us sembla si comencem a construir? Vinga, construïm. Sembla si provem els circuits? Porto aigua i xeringues. A veure, a veure... La nostra primer! Voleu provar-la? Vinga. Segueix. Oh, ja està. Ha fet més aigua? Com podríem fer? Quin podríem desfer perquè sortís per un lloc? Perquè, clar, ara aquí queda tancat. Com podríem fer perquè sortís? Per quina? Per aquesta d'aquí? Agafa més aigua, Ivan. Vinga, posa-la aquí. Espera, espera, espera un moment. Apretem.
Mira per l'azul l'aigua. Aquí hi ha un altre. Posem aquí el cub buit per traslladar l'aigua. Agafa'l. Ara ho provarem, també. Mira, això ja sembla com una font, eh? Fantàstic. Vinga. Apreta ben fort. Vinga, a veure, a veure... Vinga, va. No ha caigut ni mica, eh? Aconseguit, eh? Sí. Ho provem amb aquesta altra? Sí? Per on posarem l'aigua? Vine, ara anem aquí. Per aquí dalt? Ho provem així? Sí. Posarem l'aigua? Per aquí dalt. A veure aquest circuit. A veure... Mira, ara hem canviat això i ho he ficat cap a baix, eh? A veure si ara va més bé. Mira, guaita com baixa l'aigua. Mira! Ara sí, eh? Fiquem més aigua? Sí? Ho vaig fent jo. Vinga, fantàstic. Et sembla bé? Mira, mira. Mira quanta aigua que està ficant la Clou. I si agaféssim un embut i el poséssim aquí i tiréssim tota l'aigua, faria tot el circuit? Vinga, va. Mira, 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 guaita, mira el circuit. Guaita. Ei! I ara provarem uns altres circuits. Vinga. A veure, Ona, com podem fer per omplir aquesta aigua, aquesta ampolla. Vinga, pensem-hi. Com ho farem? S'estan buidant. I on va parar tota aquesta aigua? I això puja. I aquesta la puja cap a dalt. Mira, guaita! Quina força que tens per fer pujar tota l'aigua. Tenim amb nosaltres l'Elna. És una educadora que treballa al Parc de la Séquia. Hola, Elna. Hola, Marta. Avui amb els infants hem estat fent activitats amb aigua. Han fet trasbassaments d'un cub cap a un altre, amb materials més absorbents o menys, amb tubs, amb galledes... Fins i tot han fet circuits tancats, amb una xeringa posaven aigua i feien tot un circuit. I després han estat jugant amb uns circuits que havien de bombejar l'aigua per portar-la de baix cap en amunt. És a dir, tota una feinada. A la Séquia, com funciona el fet de portar l'aigua d'un cantó cap a un altre? Vale, nosaltres tenim parlem sobretot del canal de la Séquia, que és el canal que ens porta aigua des de Balsareny fins a Manresa. Aquest canal el van fer fa més de 600 anys i el van fer tan bé que actualment encara ens funciona. Encara obtenim l'aigua gràcies a la Séquia. Com ho fem? Com ho van fer? Doncs van tenir bastanta feina, la veritat, perquè són 26 quilòmetres i en aquella època, fa més de 600 anys, al segle XIV, doncs no hi havia les tecnologies que hi ha ara. Llavors es van haver d'enginyar i de pensar maneres com podien fer passar tota aquesta aigua per al territori, perquè l'aigua, com suposo que ho heu vist, sempre baixa. Si volem que pugi, necessita una força. Doncs per no necessitar, per no haver de fer força a l'aigua i que baixi sola, el que vam fer és
feia sempre que baixés a poc l'aigua. I sempre té una inclinació a la séquia igual, no fa pujades. És a dir, si hi ha una vall, doncs es fa un aqueducte. Si hi ha una muntanya, es fa una mina o que es diu que és un túnel. I, de fet, si es fes ara un altre cop aquest plànol, passaria exactament pels mateixos llocs la séquia. Es pensaven que tardarien 5 anys i al final en van tardar 50. Ostres! Exacte, sí, sí. Per què? Doncs per aquella època era una gran construcció. L'enginyer va ser Guillem Catà, i aquí a Manresa tenim una escola que es diu Guillem Catà, un institut. Sí. En un Urcell. Per tant, podríem dir que els infants, a petita escala, han tingut en compte alguns conceptes com van tenir aquests enginyers a l'hora de construir la séquia. Sí, no? Això de baixar l'aigua, vosaltres l'heu fet pujar. Pujar i aleshores baixar quan feien amb els circuits, obrir i tancar les aixetes... Clar, aquí quan es van reunir... Clar, volien fer venir l'aigua del Llobregat perquè a Manresa va passar una època que tenia molts camps i aquests camps s'estaven morint perquè no plovia, hi havia molta sequera. Llavors es van reunir els consellers de la ciutat i van decidir que la portarien del Llobregat, que venia de més amunt, i no del Cardener, que passava per Manresa. I això és perquè no haguessin el Cardener, com que passa per sota Manresa, haurien de bombar l'aigua i fer-la pujar. I doncs això costa... és un esforç que sempre s'ha de fer. En canvi, quan la séquia ja està construïda, només s'han de preocupar a fer-li el manteniment. Però l'aigua ja va baixant de per si. I els infants, quan venen a, diguéssim, al parc de la séquia, què els expliqueu? Parlem molt de la séquia, allà al parc de la séquia, com bé diu el nom, i fem diferents activitats, ho enfoquem des de diferents punts. Molts cops expliquem la història de la séquia, que si la gent és de Manresa, normalment la coneix. També intentem fer èmfasi en el que costa que arribi l'aigua a les nostres aixetes, com es neteja l'aigua, la potabilitzadora. També parlem de com, no?, que l'aigua és un bé preuat, que s'ha d'estalviar, que no podem malgastar-ne. I bé, fem activitats a diferents punts. Un dels punts és el Museu de la Tècnica, que antigament era els dipòsits d'aigua de Manresa, que és on arribava la séquia i anava acumulant tota l'aigua que portava. El que passa que es van quedar petits i ara és el Parc de l'Agulla. I estem molt contents perquè tot Manresa, no?, pot anar allà a passejar i disfrutar d'aquell entorn. I què has estudiat? Jo he estudiat... jo soc biòloga, biòloga ambiental, que ara hi ha moltes biologies, jo soc biòloga ambiental. I llavors vaig fer també el curs de monitora i arrel d'aquí vaig entrar com a educadora al parc de la séquia. I pots relacionar una miqueta el que seria... els teus estudis a l'hora d'explicar també amb els infants. Exacte, sí, perquè moltes activitats també parlen de l'entorn de la séquia, de la fauna, de la vegetació, no? I l'aigua en si també és un bé ambiental que tenim. Doncs bé, ara ja ho sabeu. Si un dia voleu anar al parc de la séquia, potser us trobeu l'Elna. Tant moure aigua amunt i avall m'ha deixat la gola ben seca. Sort que aquí en tinc una mica de fresca. Salut! Salut!